Hola, què? Com ha anat? Heu aconseguit omplir les 6 cel·les de manera que cadascuna hi hagi la diferència entre les dues que té a sota? Molt bé, nosaltres ho hem fet així. Com? Que heu trobat altres maneres? Teniu raó! Hi havia més maneres d'aconseguir el que ens proposa l'Antònia. Fixeu-vos que, en aquesta solució, l'1 està ubicat al vèrtex inferior dret del triangle. En la solució o solucions que heu trobat vosaltres, en quina cel·la està ubicat l'1? Atureu el vídeo i comproveu-ho. Si no les teniu, ara l'Antònia us proposa de trobar una solució per cadascuna de les posicions on pot ubicar-se l'1. Atureu el vídeo i reflexioneu-hi. Ja les teniu? Les comprovarem al proper vídeo. Mentrestant, l'Antònia no s'atura. Us demana si podeu trobar totes les solucions per cadascuna de les posicions on pot ubicar-se el nombre 6. També en parlarem al proper vídeo. A reveure!